Molt bona nit i benvinguts una setmana més al programa. El programa on el primer que fem és posar gel a la nostra nevareta i encetar una cervesa ben freda per cadascú de nosaltres. Avui, com podeu comprovar, no tenim entre nosaltres la llum que ens guia, el nostre mestre i el culpable de que tots estiguem aquí. Estem parlant del nostre presentador, el nostre estimat Pau Santaugini, que no és que hagi desaparegut, creiem que no està mort, senzillament té feina. Tot i no haver acabat res més que un trist batxillerat a l'Institut de Corbera, al cabrón no li han anat malament les coses i s'està forrant a costa de tots els contribuents. Avui no serà entre nosaltres, però intentarem posar-nos en contacte amb ell durant el programa, aviam si de casualitat podem escoltar algun dels consellers. Programa, per altra banda, que no promet ser gran cosa i no venien com no venien sent els primers. Un festival de professionalitat radiofònica, però a favor de nosaltres hem de dir que això comença a semblar-se cada cop més el que nosaltres preteníem en un primer moment. Un caos on ningú s'ha preparat res, tothom arriba tard, avisa a l'últim moment que per demà tinc un treball. I al final no acaba venint. Avui tindrem entre nosaltres una gran artista convidada que ens ha demanat que la truquem més tard d'aquella hora de l'hora que teníem prevista perquè estava veient una sèrie. Les nostres seccions més habituals, fetes de la manera que puguem, ja que el Pau parla molt i avui ens ha deixat amb el cul a l'aire. I alguna altra sorpresa, tot plegat amb l'ajuda dels nostres contertulians més fidels, que han deixat de fer-se palles durant un parell d'hores, han aparcat els seus cotxes a la merda de la baixada de la ràdio i han vingut amb el seu millor somriure a que vosaltres, el nostre públic més fidel, les persones que no tenen res millor a fer un dilluns a la nit que escoltar-nos amb les nostres merdes, ens escolteu amb tot el carinyo del món. Sense més preàmbuls, avui estan amb nosaltres el Marc, l'Eric, el John, el Pau Savi, el convidat, el Gerard i un servidor, el Marçal! Això és la maneta, obrim les nostres primeres birres i comença el programa. Comenci. Bueno, falta obridor, per això. Ens falta obridor, cert. Qui tenim malament? Ningú té obridor? Ens falten unes claus. Vaya intro més sotanera, t'has marcat, M'he marcat... Vosaltres escolteu el programa a la sotana o...? No sé què és. Sí, de tant en tant. De tant en tant. M'he intentat marcar una intro sotanera. Els farem arribar això i aviam si ens cau... T'has marcat una entrada bastant de sòtano, no? Podem dir? Ja, aviam si ens cau què? Una bona denúncia, no? Pel copyright. Per plagi. Ens fotrà un parell d'os. Li he intentat donar aquest toc que li dona el presentador. I ja està. Bé, tenim les notícies d'aquesta última setmana que avui prometen perquè hem tingut movidita a Corbera i igual surt per aquí. Què tenim? Bueno, anem a veure què ens ha preparat el Gerard, com cada setmana. Aviam què ens trobem. Anem a llegir. Primera notícia. Enterren a un amic a la platja i se'ls oblida després d'emborratxar-se. Vaya, la típica. Això anava a dir, notícia molt típica, no? Per lo menys deixa un rastre, no? Pixa't ni que sigui per seguir el caminet. Els seguidors del programa més avispats hauran vist que el Pau no està i que tranquil·lament es podria relacionar amb que hi hagués un tio enterrat en una platja. Hòstia, imagina't que és ell. Jo deixo anar la idea, perquè jo no recordo l'últim cap de setmana. Té amics molt cafres, el Pau, o sigui... Anem a veure si veiem més pistes. Què diu? Un jove de 20 anys va ser enterrat a la platja pels seus amics després d'emborratxar-se. El jove va anar a la platja amb els seus amics, però es va quedar dormit després d'ingerir begudes alcohòliques. Jo crec que el Pau ja es passa de 20, Suposem que algú més. Sí, i alguna cosa més devia caure, fijo. Per al que els seus companys van aprofitar per enterrar-lo a la Sora. A la Sora, amigo. Tots el van deixar quan van marxar del lloc dels fets. Vaya pobret, Però s'ha mort o...? No crec. A veure... És bastant complicat que et moris així. Déu gau. Segueix. Pel que va bé, va rebre atenció mèdica. Mèrica. Sí, això anava a llegir. El jove enterrat va ser despertat hores més tard, cobert de sorra, pel que va haver de rebre atenció mèdica. Va ser despertat vol dir que estava dormint, no? O sigui... No m'havia importat gaire. Se'l van deixar subadíssim allà amb la piràmide de sorra i algú va dir, igual este lleva un poco rato. Estava aquí moñequil. Està ja muñeco. Es va despertar amb trampera matinera, creieu? Pues igual. El van trobar per això, em sembla. Una cosa que se'n va sortir. Va veure el màstil. Va venir la primera hora a la platja i va dir, mira mamá, ¿qué es això? ¿Desde cuándo tienen banderas las pirámides? O sigui, onejava una bandera. I lo de l'atenció mèdica, pues, van venir metges i li van treure la sorra de sobre, no? Perquè no crec que... Molt més, bueno, es podria haver, jo què sé, una mica de caloreta. La pastillita pel resfriado i ja... Tu imagina't haver estudiat tots els anys de medicina, haver anat al MIR, haver estat internat no sé quantos i de cop et trobes el típic subnormal que li has de treure la sorra. Tu, que m'he despertat aquí... Sí, no ho tenen prou pagat, els del SEM i aquesta penya, la de borratxos que han de cuidar perquè són així.
Bueno, ben pagats. No se'ls hi paga suficient, aquesta gent. Tenim més notícies, no, John? Més notícies. Pescadors noruecs troben una balena domesticada que portava un estany arnès militar rus. Un estrany. Un estrany! Allò que solda així. Joder, no? Qui collons el... ASMR, I com la domestiques, la balena? Jo no... El cavall de Poseidon. Hòstia, però és que no... Aviam que han descobert Diu, sí, aquesta pas gent. i swim a la balena. The sex sound the best. La notícia diu: els pescadors van trobar la balena mentre treballaven davant de les costes de Noruega. Una petita balena blanca nadava entre els vaixells i van quedar molt sorpresos en veure que portava un estrany arnès. Hòstia, tio. Estany no, Estrany, estrany. La història de la balena, en el seu estrany comportament i l'arnès que portava al voltant del cos va cridar l'atenció d'un biòleg marí que va desplaçar un equip a la zona per examinar l'animal. La balena, una petita beluga blanca, es comportava amb total normalitat davant de la presència d'humans. Segur que aquests voten al Pac-Man. Home. Vaya mascotita, Sí, sí. Vaya També es queda... mascotita. Hòstia, tal qual. Allò que no t'acabes l'entrepà i li tires, no? Com collons has vist una beluga, tio? O sigui, en quin moment tens una beluga patir, saps? Sí, clar, clar. Bueno, suposo que és el de sempre, no? Que te la compres que és petita i penses no creixerà, vas canviant de peixera i acabes Però la casualitat que tens un estanc bastant gran i ja està, no? Clar, clar, tu vas ampliant i tot el que es pugui, vamos, al final l'acabes tirant, suposo. Això xupa, Déu-n'hi-do. Segueix la notícia. Sí. Els biòlegs van examinar l'arnès després de L'Arnès. L'arnès. Li has dit de totes les formes que li podies dir, ja, l'Ernest. L'arnès. Si la paraula no és arnès, capullos! Si ho has dit bé, no en sèrio. Seguim. En unes peces de plàstic es podia llegir en rus, equip de Sant Petersburg. Ells afirmen que ni ells, els seus companys biòlegs russos, utilitzen aquest tipus d'arnès. Ja que pot causar mal si el porten durant molt de temps. L'arnès semblava destinat a poder dur algun tipus de càmera. Vaya. No era per cabalgar. No, Quina desil·lusió. Por lo menos. hòstia. M'estava muntant les pel·lis ja, Havies de ser campió d'apnea, per tal de poder acabar que el va, gol. Has dit apnea? Sí, m'ha vingut un patatús. No? Ah, però... Apnea. La apnea, Si t'estaves morint a mitja paraula. Sí. Molt Estava bé. fent apnea. Bueno, què més diu? O ja passem. S'especula la possibilitat de que la beluga Belluga. Berruga. formi part d'algun experiment del tipus militar i que hagi escapat d'alguna forma. Ells tenen clar que ha estat en captiveri durant un llarg període de temps, ja que estava completament domesticada. Ha mordido el candado, la balena. Nena Atlàntida, nen. Seria la llave. Clar, tan domesticada que estava. Tio, sabia molt. Hòstia, estan obertes les birres. Sí. No m'havia donat Ui, compte. d'aquesta bé, Fa cabrón. com 5 S'han minuts trobat que les s'ha- Tenim birres. Capatxado. Capachado. Següent notícia. No, Capachado! Sí, seguim. Sisplau. Seguim, sisplau. Un lloro. Un lloro. Quin mal timing, tio. L'edat d'or de la radiofonia, em sembla. Vale. Tercera notícia. Apareix un brot d'herpes després de la celebració de l'última edició del Coachella. Ja no què, tio. Unexpected! La lloro què, tio. T'ha saltat una... La lloro què? La lloro, pues me l'he saltat, després la llegeixo, tranqui, tio. Tio, Et molava, te l'has llegit? Ets un rompesecciones, T'ha tio. molat? O sigui... No, la veritat és que no m'ho he donat compte. Bueno, Fem aquesta que ja té el... Al final de la notícia posa crack i cocaïna, no sé què dirà, però... Ho deixem així? I acabo de llegir mamada policíaca, tot a la mateixa... Deixeu, que els oients s'ho imaginin. Que cadascú s'ho imagini. Ah, eso es. Gràcies. Bien. Seguim amb Bueno, la lo de notícia del l'herpes. Coachella. Lo del herpes. Herpes Coachella. Que calvario. Anem a veure. L'alarma l'ha donat Herp Alert. Clar. Es dediquen a alerta de herpes. Una pàgina web De què treballes? Una pàgina web relacionada amb el diagnòstic i tractament de malalties de transmissió sexual. ETS, conegudes popularment pel món, no? Pel món, bueno, al Jerry, què en local, saps no? d'això? Bueno, em vaig fer les proves. Sí? I? Nivell usuari. Bé, vaig anar a Drassanes, que està allà al Raval, i l'ambient és bastant Bastant curiós. yonqui o...? Molt yonqui. Molt yonqui. Hi havia molts mena, també. Estava... Ala. Molts què? Bueno, menors estrangers no acompanyats. La crem de la crem, joder. no? Ah, i La- tu saps això? o- Sí, perquè Però- estic en el tema. Ah, vale. Digues. Segueix.
I ja està, no, això que... O sigui, t'havies de rentar les mans després, en un petit lavabo, havies de pixar en un pot, vale? I tirar una basura i ja t'emportes la mostra i donaves al laboratori. I crec que si ja no tens el sida ni tens cap cosa, el pilles quan et rentes les mans amb aquella pica, perquè, clar, cada dia passen per allà com 200 persones. I la penya que es pixa com una mica les mans, hòstia, es renta allà. A part, passen 200 persones que segurament sí que estiguin infectades. Clar, sí. Un de cada el 3% és de qui el tinguin, saps? Per això, i bueno, ja està. El que cobren els del neteja d'aquell lloc és... Però al final no tenia res. Bueno. Molt bé, tio, crac. També hi ha els fills de puta que van a donar sang per tal que 3 mesos després els envien els resultats. També És veritat? Em sona més. Conec algun cas d'aquests, no? I et dona menjar, també, no? És que l'ha dit És un pack complet, això. Un bocata i una birra. Una birra, birra segur, crec, no? Una birra. Jo, aprofita, que tinc baixa la sang, ara... Un xupito, anda. Sisplau, jo. Com donen de sí la CTS, Buah, Ja veus. dona la Anem a vida. seguir. Segons les dades extretes de la seva web, s'està registrant un repunt d'aquesta malaltia contagiosa que estaria íntimament relacionada amb el festival. Íntimament, Com no? Que bona. O sigui, que el Coachella se pilla, no? Tu vas Se pilla ahí i- ETS, sí. Com a tot festival, no m'imagino. No Sol sé, ser- sabràs, tio. Jo segur que no, però bueno. Anem a seguir amb la notícia, vale? Segons les dades oficials, la mitja de diagnòstics diaris es fixa en 12. Però entre el 12 i el 21 d'abril, que corresponen amb les dates del festival, els metges van arribar a registrar fins a 250 herpes al dia. Hòstia, són rotllo molt. Hòstia puta. Però això va ser un fill de puta. O sigui, Ja. era un que va començar a lligar com un desgraciat. O a xupar cubates. Exacte, es va posar a la fila dels gots, es va posar així per No, però- chupo todos! Però, tio, que va ser herpes genital. El tirador. En tot cas... No va sucar-la. En tot cas, va això no passar posa. la xorra per la tassa del vàter o alguna cosa així. O sigui, per No ho posa, que és genital. No ho que posa, sí, crec. al Facebook. Ah, o sigui... Però si no les fas tu, les notícies. Tonto. Tu té relació, vas anar al Coachella? Jo no era El Coachella. Vas anar allà després de... Vaig anar a abans de Coachella l'altre un dia. sant. Coachella. Vale, Coachella. Sí. Ets un Coachella. Vale, tio. Sí. Per acabar, la web finalment xifra que el brot d'herpes ha arribat a provocar... Que... Tu, això, sisplau, Eric, ha de xifrar com es llegeix aquest número. Ha hecho tope. Hòstia, és complicat. Pantalla azul. No, no. 1,1,5 infeccions a les Gràcies. ciutats properes al festival. Hòstia, no Gràcies. sé. No sé com pilles 1,1. No, 1,5, no? 1,5. Joder, És els apòstrofs. no he fet mates. Crec que no. La del loro. Sisplau, pilla l'oro. Cadascú La que s'ho del agafi loro. com vulgui. Vinga, gràcies. Anem a llegir... What the fuck? Llegeix el titular... Ai, el titular de l'última, o sigui... Que estem al Tio, lloro, tio, estem al lloro. Ah, perdó. Hem Ah, deixat Puto abans revista de amb... secciones, Anem a llegir l'oro. Vale. hem tornat... Va, sí. Que sí. Chill, enrere. Vale, enrere. Chill. Un lloro és arrestat... Comença bé. Un loro és arrestat. Ha dicho loro. Un lloro és arrestat després de donar l'avís a uns narcotraficants durant una batuda policial. Hòstia. En sèrio? Li van fotre un tiro? Li van fotre les minimanilles, nen. Allò, interrogant-lo, no? També. No voy a decir nada. No divaguem perquè dona per Vale, molta... què edifiquen les manilles? A les potes o a les ales? A les Molt 4. bona Igual ens ho explica a la notícia. Aviam. Anem a llegir-ho. Un lloro va quedar sota custòdia policial després d'haver estat a punt d'arruïnar una operació antidroga a Brasil. Oh, Brasil! El Brasil! El tenia Llepame entrenat. ufalo. Pues això suposo. Ens ho... Ara t'ho dirà, tranquil. La següent frase. L'animal va cridar mamada policíaca quan va veure la presència dels agents mentre els seus amos fabricaven crack. Vaya crack! Imagina't el lloro... Pel... Com si anéssim pel camí ral, saps? Un carrer així El fosquet. patrulla així normal. ¡Que viene la poli! ¡Dejar de hacer cocaïna! Era crack. I la policia corrent veu que s'escapen els narcotraficants i el lloro per allà i diu no, vamos a por el loro, chivate, hijo de Por el puta. loro, que es el que lo lleva todo Se va a aquí. cagar. Qué cabrón. Ha sigut mal, el Jerry, No estava això. entrenat, era efecte del crack, això. Ah, vale. És real, aquesta el lloro anava notícia. de crack. Claro, tio. Clar, tete. Anem a seguir. Brusco. Ha degut ser entrenat per això. Va dir... Buf, era avispao, va dir un dels oficials que va participar en la batuda. Tan aviat com va veure la policia apropant-se, va començar a cridar. Entrenado. Sí, Entrenado, sí. Entrenado de una. Tot això, els intents de la cacatua... Pero no lloro, tío. a les cacatua... Puta. Quina I no risa, he tio, sigut jo, Jerry. Gerald.
L'has canviat tu, no? Que juro que no. Ets el puto revienta noticias. Vale, Jo penso sí, que sí. sí. Sí, l'has canviat. Que sí, Messi. Perquè fa risa, no, la paraula aquesta? Cacatua fa risa. Ah, mi mare. Et fa risa dir cacatua. Hi ha el monger aquell de, el Germán, no? O Gervasio, el Pau Germán, aquell. el Té una Germán, cacatua, sí, no? Germán. Ah, vale, sí, és veritat. Cacatua. Eh? Que sempre diu cacatua el Pau aquell. Que Que és com que té com 40 anys, però pensa que té 15, que fa surt. No sé què és, eh? Que és un famós de Quin- YouTube, qui- que el van burxar quin molt Germán, heavy, quin- tio. Germán, tio. Germán Palomares. No, vinga, deixem estar això. Va, acaba la notícia que hem de seguir amb el programa. Bueno, llavors, tot això, els intents del puto loro Loro! d'avisar els seus amos no van donar resultats, ja que van ser detingudes 2 persones, un home i un adolescent, presumptament els propietaris de l'immoble. I un la lloro. confiscació de diverses bosses Diu- de crack i cocaïna. Diu que l'adolescent escrivia regularment adolescents.cat, igual ens el trobem. Sí, qui A sap. veure la següent notícia. Ja ho veurem. El meu lloro... Més tard. Més tard. Següent Vale. notícia, oi? Bé, No, diu el Gerard que no, acabem. que ja... s'han acabat les notícies. Gràcies. S'han acabat. International News. Teníem moltíssimes notícies més per explicar-vos, però el temps és limitat, només tenim hora i mitja per fer-vos riure de valent. Parlant de temps. Parlant del temps que tenim, molt bé, com hiles, arriba aquesta setmana el temps de part del nostre meteoròleg oficial del programa, l'Eric Teixidor. Em pagaran aquesta Segur. denominació. Anem a escoltar, anem a sentir la primavera Ole, ole, a la vostra sang. a gozar-la. La Rosalía. Ui, no se'm sent. Andrés. Ah, sí, sí. Bé, bona nit, amics de la Navareta. Com bé us haureu fixat per bé o per mal, no sóc en Pau. Degut a la seva absència, que ha coincidit misteriosament amb les detencions de diversos narcotraficants del poble, m'han encolomat la seva secció. Com? Perdó? En coloromat? Encolomat? Estàs insinuant alguna cosa? No ets el Pau? Per favor. Jo sé que aquí a Corbera hi ha hagut detencions per drogues. Per narcotràfic. Aquest dilluns el Pau no hi era. I avui el Pau no hi és. Jo ho sé perquè la gent demana molt i el camell se l'han emportat, o sigui... Jo no vull dir, no vull unir fils. I crec el Pau que no era falta, aquí, han detingut gent aquí a Corbera. Ja està, jo seguiré amb la meva secció perquè a mi em paguen per això. Seguim. Ara bé, com que no tinc ni idea i tampoc no sé de meteorologia, vaig descobrir l'altre dia que era un cumulonimbus. Cumulonimbus. Ho va explicar l'altre dia el Pau. Això. Doncs bàsicament he fet un parell de trucades als enviats especials que normalment li escriuen el guió al nostre company, el Pau, perquè tampoc no en té ni idea, no ha acabat cap carrera. Òbviament. I amb tots vosaltres, si no us fa res, connectarem amb en Guillem, el nostre enviat especial a Tailàndia, per cobrir l'actualitat dels monzons. Aviam. Els monzons. Tailàndia. Guillem, sisplau. Interessa a tothom, els monzons. Puto paraigua, hòstia! Puto Pau Roig! Em cago en ta puta mare, joder! Jo em maleeixo! Tant de bo caiguin sobre teu les Guillem, tio. Però jo crec que podem tallar. No? Està cagant. Relaxa, Guillem, tio, tu pots. No sé què li passa. Jo crec que la violència tampoc és la solució, vull dir, no... Que no et compris un paraigües tampoc no vol dir res. Els monzons és una cosa... Realment els monzons... Bueno, no sé, jo crec que hauríem de canviar d'aires i mirar una miqueta, jo que sé, altres ambients, altres llocs del món per saber la seva... Estic d'acord. Com està el seu ambient climàtic? Podríem contactar amb el nostre enviat Jordi, enviat al Sàhara Occidental. Aviam. Sisplau, si connectem amb ell. Són els monzons. La puta! Ni un collons de ventilador! Puto Pau Roig! Qui és el Pau Roig? Bueno, com estem veient, és com es coneix el Pau, el nostre company al Twitter. Llavors jo entenc que es refereix a ell per això. Què collons contractes, tio? No, jo no, és el Pau, és el que li escriuen el guió, el Pau. És el seu amic, tio. Quin amic? El Jordi, del Sàhara. El Jordi, és veritat. Ah, tio, Aviam, del Sàhara. Qui rebenta seccions ara? Jo no. I bueno, doncs ja està. Ja deixaríem aquesta secció de banda, però no sense abans fer el fun fact que sempre ens fa el Pau. I us m'agradaria explicar-vos un fenomen que ha colpejat una pobra població que està atormentada. Quina població? Es tracta d'un tornado, un fenomen que seria... Fallernado! Un fenomen que No, això és el Japó. seria més o menys normal si no fos perquè
ha sacsejat la tormentada població de Barcelona. Ha passat al mig de les putes glòries. Hòstia, sí, dius? estan Hi ha hagut posant motxilles un i cadires. Sí, has vist el vídeo. Has vist el vídeo. heavy, tio. Avui? Sí. Però No, jo- avui no, aquest cap de setmana. El diumenge em sembla que Ui, va la ser. veia pena no estar allà. tio. Sí, enmig d'un parc, així, amb sorra, doncs, un mini tornado. Ojalà se m'hagués Que ni emportat. se'n porten a un home, eh? Mini tornado que... Uf. I vamos, que si això no és excusa per no acabar les obres, jo ja no entenc res, Colau. Puta Colau. Puta Puta Colau. Colau. I un bollicau bomba. Les obres de Glòries no estan escrites, eh? Culpa de la izquierda, todo. Però clar, i ara estaven a punt d'acabar-les i van tornar allà i ho sacseja tot. Sí o no? Ha perdut pel S'han cul. trencat coses? No, aviam, era una miqueta de sorra volant, no... Algú s'ha trencat. Molaria que melodramàtic. s'haguessin posat a volar totxanes. Un tornado de Han ciment. volat coses, tete. O sigui, hi havia cadires bastant alt. Sí, aviam, un ull del treien, eh? Després em passes el vídeo. Vale. Eso Bé, mismo. Eric, moltes gràcies per la previsió meteorològica, per aquesta connexió que hem tingut amb el Guillem i amb el Jordi. Esperem tenir més notícies seves, tot i que els veiem una miqueta enfadats. Aquesta setmana tenim un parell de concursos que farem entre nosaltres i entre ells tenim la secció d'un dels nostres col·laboradors. Jo! Molt bé, molt bona nit a tots i a totes. Són les... Espera que ho miro. Són les 11 menys 10 i comencem una de les seccions de la nit. Aquesta té com a nom Sabies què? L'anterior programa no vam fer el Sabies què i en aquest tampoc el farem. Vaja. Veia gir que cada... Però us porto un mini concurs on espero que aquest cop el Jerry pugui encertar alguna. Però si sempre guanyo, tio. No menteixis. Bueno, la temàtica del concurs serà el carnet de conduir, vale? Aviam. Aquí a la neve tenim gent apta per poder conduir un cotxe, moto, Tots, no? camions, avui no no. està el... Ah, no. no. Bueno, Perdona, no. desde- Però segur Bueno, que jo la tinc com un t'ajudarà camió, a no? provar. Aprobado. Bueno, segurament aquesta gent, si no ha tingut molta sort i li ha tocat el permís de conduir a una caixa de cereals, hauran aprovat pel seu esforç físic, psíquic i econòmic, sobretot. Efectivament. Per exemple, d'aquí la Navareta, els que estem aquí sobre la taula, Sí, digues. qui té carnet de conduir? De conduir què? De conduir. Ara, Cotxe, moto... No. Tots excepte una persona. Espera, hem aixecat les mans No i sé. és ràdio. És la Vull dir, ràdio, hem aixequeu de les parlar. mans. Clar, és que jo per mi... Aquí tenim el Pau Sàvio, que està infiltrat, com Sí, el no sé què Ferran, mierda l'últim fotre. programa. El Gerard no em vol ficar el micro. No passa res. No puc veure la cara. Tu no mentre- parlis, queda't allà a la cantonada i plora. Després tenim el Jaime. Aconsegueix que ens patrocinin de la Sapri i ja podràs venir. Això, que tenim una mà infiltrada aquí a la Sapri i aquí no paguen. Tenim dos i sou la puta mierda els dos. Sisplau, les accions del Marc, deixem-lo fer. Què has sopat avui, Marçal? Vale. Què has sopat avui, Marçal? Una pizza de Terradelles, què et penses que era de la Sapri? Jo no menjo coses de cartón, Congelao. No, però què vols patrocini? Bueno, és tio. igual. Aquesta per la tallem, vale? Vale, quan veu acabar la teòrica, veu tenir alguna... Quan vas aprovar tu? Quan vas fer... En plan, vas suspendre la jo vaig- teòrica... Perdó. Estàs preguntant a mi, Sí, perdó, tio. perdó, Sí, és veritat. Era jo primer, era una si paraula vols, general. després respons tu. Si vols tu, jo no respons, perquè després et foto carnet. Si vols tu, Eric, pots respondre després de que ho faci el Marçal, vale? Va. Sí. I el Pau? Vale, El jo Pau no què? parla. Quina era la pregunta? Que quan vas treure't el carnet de conduir? El 2012, tio. Mira, puta. Marçal, passem, següent. Vaya tonto. Jo vaig pujar pel B i per la U, els teòrics, els dos alhora, i podia fer màxim 3 i 2 fallos i vaig fer 3 i 2, ahí, rascando. Bueno... Aprobado la primera, nen. Hòstia, no el recordo i tampoc no sé què és l'1, el 2... Jo això em recorda... La U és el de moto, el de First 125. Certificate i l'Advanced. Que jo tinc carnet de moto, chaval. Hòstia, cuidado, ya. Falta de helicóptero ya. O follo con la bici en bajada. El helicóptero del barco. ¿Vas con el tercer plato tú o no? ¿Le pisas o no? Joder, Hòstia, hombre, quina faltada, no? tienes unos jamones para pisarle bien, Va, donem una La bajada no oportunitat per falta, tothom. Feta aquesta breu introducció, comencem amb el concurs. Venga, va. Llegiré ara unes preguntes. Començarem pel Jerry. Sí. Sí, Em deixarà preparat? respondre ara o no? Sí, et deixaré respondre, però alguna gilipollada no. Vale. Ahí, te tengo ahí. Es un Vale, repeticiones. la primera pregunta va pel Gerard. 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 El Jerry, tío. Són les 10, Gerard. perquè ho sapigueu, són les 10 preguntes més preguntades. Vale, vale. En estès de Las 10 preguntas más preguntadas. Las 10 preguntas que salen más de los test de la de gente. ¿Cuál es la tasa de alcohol máximo permitida a un conductor Nobel? I la resposta easy, és... Sí, la resposta és... Sí, vale. 0,25, 0,3 o 0,15. 0,15, tio. ¡Ole!
Punto pel Jerry. Toma ya. Següent pregunta. Una igual de fàcil, Sí, que es tonto. Para el Marsal, ahora. Para tratar de controlar o reducir una hemorragia por el oído, ¿cree usted que es conveniente taponarlo? Llavors, A què bufar? las respuestas son: Bufar sí, su nariz, lo bufar. taponaremos porque es el método más eficaz. No, lo adecuado es inclinar la cabeza hacia adelante para facilitar la salida de la sangre. Sí, sí, que está No, clarament. lo adecuado es cubrir sin presionar el oído con una grasa estéril. Con una gasa. Cobrir o tapar. Tú te paras y lo te Grasa. por la nariz, ¿sabes? Aviam, llegeix la última, llegeix la última. No, lo adecuado es cubrir sin presionar el oído con una gasa estéril. Grasa. Jo crec que és la C. La C? Sí. En realitat són la B i la C correctes, l'únic que va haver una confusió. En el llibre posava que era la C, però en els exàmens corregien que era la B. Molt putos, Eres como el profe. Llavors l'has cagat, molt bé, company. Llavors està bé. La multirespuesta. Hòstia, però des Va, John. Que jo soc socorrista de Vinga, la va. Roja, tio. Va, és que Voy a fuego, niños. Jo tinc primers auxilis. otra que es- Currículum ahí. Está muy Vosotros, difícil. hermanos. La pongo, Aquí el dia que hi hagi una embòlia estem salvats pel Marsal. Següent pregunta. Sí, no. El vehículo que salga de una vía no pavimentada, ¿a qué vehículo debe hacer el paso? Las preguntas, sí, únicamente a los que se aproximen por la izquierda, únicamente a los vehículos de motor que se aproximen por la derecha o a todos los que circulen por la vía pavimentada. Bueno, yo creo que pincho, Como em trobi amb aquesta a l'examen, chaval. Yo aniré per la última. La última, última me huele, a me todos huele los que circulen por la compleja vía la respuesta. pavimentada, Sí, sí, sí. ¡Correcto! Tete, ya te puedes sacar el carnet, Lo tienes ahí. Buena suerte. Esta pregunta Puto amo, la- Yo de ti subía la semana que viene. Hagas un poco unas cuantas Cs, unas cuantas Tremenda Bs y hostia, ya. pagará el John, increíble. Vale, y ahora para Eric. Tremendo. ¿Puede realizar un cambio de sentido en lugar donde esté prohibido adelantar? En un lugar donde esté prohibido Home, adelantar. Sí, no. I en Y ahora respostes? sí. Vale. Sí, excepto entre la puesta y la salida del sol. Porque, ¡El fascismo! porque disminuye la visibilidad. Sí, cuando la circulación en sentido contrario lo permita. No, salvo que el cambio de sentido esté expresamente autorizado. Jo intueixo que és la C, però m'ha agradat molt lo de la puesta del sol i em sona superpoètic. I Sona crepúsculo, és bonic, Sona tal qual, tras la quinta luna podrà girar. Es la C. Home, Y si te lo ahora han autorizado, la policía, pues claro. No t'autoritzarà ni després diran tontín. Vine. li podem preguntar al nostre únic... És veritat, avui només tenim una persona de públic i la seva tio. germana és mossa. És No sé si ens està escoltant perquè està quina mirant el mossa. mòbil. Què passa? Mossa. A més, tenim el plaer de que sigui negre, tio. Primer convidat negre. És veritat, és el primer convidat negre que tenim. Sí, sí. Un dia l'hem tenir a l'estudi. Bueno, el John té look, però no és. Bueno, següent de les preguntes, aquesta Sí, pel Feca. Pau. ¿Están obligados a llevar cinturón de seguridad los pasajeros de un taxi? Centurión. Jo crec que no, Con trampa, ¿eh? Sí. Aquesta es, no es necesario, sí, pero únicamente cuando viajen en las plazas delanteras, sí, en todos los casos, tanto en asientos delanteros como traseros. Fua. Yo diría que la última. Jo diria ¡Sí! que... Ah, en plan conducer. ¡Unos dancing! Conducer? En plan driver. Té l'obridor, por favor. És que ho he anat preguntant sense que surti per antena i ningú el tenia, llavors. No és un estat d'obridor. Fes una crida al públic, si ve algú portar-te'n. El tinc jo, de fet. Con los piños. Vale, la següent pregunta pel Jerry. La carga que sobresale por delante de un vehículo, Oh, yo me la ¿cómo sé. debe de ir señalizada? Sí. Con una luz blanca, con reflectante blanco de noche o en condiciones que disimule, con una luz blanca tanto de día como de noche, con una luz blanca de noche, con condiciones... Ho estàs llegint bé. Aquesta, és aquesta. A veure, M'estava ratllant molt, té tio. alguna cosa a veure amb una llum blanca, no? Perquè tinc entès. És que estan les curtes aquí i m'he pillat el tostó. ¿no? Vale, és la C. Et faig una altra, ¿vale? Compasión. El consumo de cannabis afecta al comportamiento del conductor porque No. aumenta su nivel de atención, Sí. disminuye la somnolencia, aumenta su tiempo de reacción. La C, tio. Vale! Faig fàcils perquè l'últim programa ho vas tindre difícil. Però estic guanyant, sempre. Marçal. Marçal, deixa el mòbil, tio, que Sí. per tu, M'estic comunicant amb aquella gent. Marsal, Sí. ¿está permitido remolcar con un turismo a un vehículo averiado por una autopista? Sí, hasta el taller más próximo. Sí, cuando la grúa tarde más de media hora. No, debe hacerlo una grúa. ¿Cómo lo remolca? O sea,
Joder. Antes la pregunta. Que si un cotxe pot remolcar un altre. A veure. Tu No, flipes, o está què, permitido remolcar con un turismo un vehículo averiado por una autopista si un cotxe remolcant en un altre cotxe. tio? Jo crec que ni flis. Com que Vale, no, tio? la pregunta, o sigui, la resposta seria no, debe hacerlo. Clar, si fiques que niflis, pues, és que potser tio ets imbècil, saps? Perfecte. Y la última para el John, a ver si aquesta també l'encerta. ¿Para qué se debe utilizar el carril izquierdo en las calzadas de doble sentido y dos carriles? Para circular todo el trayecto, para nada, pues no se debe circular por el carril izquierdo para adelantar. En los carriles de doble sentido. Torna a llegir la respuesta, ¿Para qué sisplau. se debe utilizar el carril izquierdo en Sí. las calzadas de doble sentido y dos carriles? Vale. ¿Respuestas? Para circular todo el trayecto, para nada, no se debe circular por el carril izquierdo para adelantar. Para adelantar me suena a mí, ¿no? Al final te lo sacas. Para ponerse ahí a 200 fácil. Ahí, sin que por te la moleste, izquierda, El carrilito de los marroneros, nen. Mejor no lo Perfecte. justifiques en el examen. Doncs gràcies per aquest... Per, recordatori. Exacte, aquest recordatori de la DGT, que segur que ens anirà superbé per demà poder conduir amb Si bebes, tranquil·litat. no conduzcas. Si bebes, no conduzcas. Com I si te sempre, drogues, ten cuidado. com sempre fem 5, 6, 7 minutets de pausa, anem a fer el pitiporro i tornem. I ens veiem d'aquí exactament 6:15 avui, perquè us esperem amb les millors seccions, el karaoke que avui tenim, una entrevista sorpresa i moltes més seccions que us esperem fins ara. Moltes gràcies! Adéu.
una mica pillats de temps. Pero no hagas eso. Estem en directe ja? Estem en línia, no passa res. Estem en línia, sí! Disculpeu, estimats espectadors, ara venim. Oients. We're getting ready. Oients! Oh, yeah. Matís. Anem a continuar amb la merda aquesta. Això és per blanquejar, oi? Sí. És l'única explicació que queda perquè segueixi oberta. No, no t'escoltem, Pau. Sí, bueno, estem en línia. Quan vulguis, Eric. Sí, no sé si esperar una miqueta que arribi tothom. Esperem, anem a fer una mica. Com t'ha anat el dia? Bé, molt bé. Amb Què aquesta has fet? música èpica sempre... Coses de Corbera! Política municipal! Rosa Voladeras! Polla llarg! Canyelles! M'ha agradat molt aquest èmfasi que li has posat al Canyelles. Quan vingui aquí A mi s'entrevistat i els dirà... coperos, tio, em tiren molt, saps? Puta madre. Soc mag i... Estem en línia? Sí, sí, fa una estona. estoneta més. Vinga, som-hi, doncs. Política municipal, avui amb l'Eric en solitari, pobret. Ah, exactament, senyor. Avui, companys, sense en Pau, més sol que l'única diputada del PP a Catalunya, us porto el més nou en política municipal. Què explicar-vos? Ja ha arribat el maig. Caloreta, mànica curta, calimotxos i una nova ronda d'eleccions. No volíeu democràcia? Doncs votareu fins que acabeu amb artritis de tant doblegar paperetes, fills de puta. Ole! Ho ha dit! Ho ha dit, noi, ho ha dit! Ara ja no som tan valents amb això del votarem! Votarem! Som gent de Pau! Vinga, ja, 3 eleccions més, aquí us foteu. Vinga, dones por culo ja. Bé, podríem passar hores i hores parlant sobre com durant les pròximes setmanes els principals partits us fotran de turra sobre com de dolents són els altres. Però com que això és un programa d'humor i no una colla d'enfarlopats com el Rojo Vivo, ho deixarem per un futur indeterminat. I a més municipal, saps? O sigui, Clar, la aquí està puta, el tema. la Hi ha puta molt de fúrria. guarreo en el municipaleo, Però això és una pelea al fango, a més. Això Pelea al fango, és tio. sorra als ulls, és esgarrapades... Urbanitzacions. Qui creieu que passarà aquí a Corbera? O sigui, Jo estic molt nerviós, molaria fer un cara a cara aquí a Corbera, saps? No estaria malament. A Giu diuen que els altres partits estan molt nerviosos. Sí? O sigui, com si anessin a treure com més d'un regidor. O sigui, crec que a la llista només hi ha una persona, ja, perquè no hi ha... No, alternativa de més. mínim han de ser 17, Sí, tio. però bueno. Bueno, clar, el gat... No vull faltar, tampoc. Vindran aquí a ser entrevistat. Vindran? Sí, dic jo que sí, Bueno, em sembla. perfecte. Bé, doncs llavors ja segueixo amb la secció, si us importa. Que venga, pero con la cara de... Això mateix. Sí. Avui he decidit portar-vos un mapa interactiu dels diferents districtes de votació de Corbera, amb les principals dades de cada lloc. El percentatge de vot a cada partit, abstencionisme, la participació, el percentatge de marmats intel·lectuals... El percentil el tens? Quanto dato? Eso... Hi ha gent que es pregunta si... Els quartils? Hi ha gent que es pregunta si realment és legal fer el percentatge dels marmats intel·lectuals, perquè pot ser bastant ofensiu, però realment això es mesura amb els votants de Ciutadans pel d'allò. val. Creieu que traurà bon resultat aquí, Ciutadans, o Has fet què? bona anàlisi. Jo crec que s'ha... Espero que et mengin una puta merda. Oh, ho ha dit! No sé jo, Ens estem mullant ja, Ho comparteixo. Bé, en primer lloc, i abans d'entrar en matèria, us vull fer especial menció a la zona del poble més oprimida pel lobby feminazi, socialista i homosexual. Quin és aquest? Parlo de Santa Maria la Vall i al principi de Can Coll, perquè Canco. dintre d'aquest districte de votació sumen el major percentatge de vots a Vox. En sèrio? O sigui, jo crec que Major un aplauso per aquesta meravellosa gent que està lluitant contra els feminazis. Bravo! Això mateix! Fills de puta! Vamos! Sí. Però si dius bravo no pots dir fills de puta, no? No, clar, se m'ha m'he emocionat una mica. Quants Terreno vots hi ha peligroso, aquí a eh? Corbera de Vox? Ho sabem? De Vox hi ha uns 320 o així. I- A mi 50 m'ha semblat molt, eh? Sí, sí. I a més, veus que a nivell d'urbanització 150, augmenta loco. bastant el vot i quan t'acostes cap a Sant Andreu el vot augmenta bastant. Curiosament, cap a la caserna de Guàrdia Civil de Sant Andreu, Ah, vaya! on hi ha un 15% de votants. Cabrones! Vaya. Posar uns cartells allà de... Advertència. Això mateix. Perros sueltos. Bé, doncs aquesta gent que ha votat a Vox, el major percentatge de Corbera, Gent? us vull dir, seguiu la lluita, companys, si no us poseu ferms i us alceu contra els podemites, acabareu planxant i rentant roba. I ja sabeu que d'aquí res, d'aquí, a planxar Planxar roba, bragues. a menjar tites hi ha un pas. Ole, vinga! Som-hi, Vox! Això mateix, podeu amb els Vosaltres podemites. podeu, tio, amb los maricones i todo. Bueno, doncs ja, abans que ens tanquin el programa, si voleu, ja acabo amb l'anàlisi polític i així ja Vinga, som-hi. ens ho traiem de sobre. Doncs això, per seguir una miqueta amb el tema, si dividim el mapa entre els blocs on guanyen les esquerres i els blocs on guanyen les dretes, veiem que Corbera, en general, és una cosa roja on guanyen els escarranosos pollosos i els espantacures. Llavors, aquest mapa es veu vermell Corbera, perquè guanyen les esquerres, tret d'un punt, que és Fontpineda, i mirant al grande, el punt on voten els de la caserna de la Guàrdia Civil. Vaya. Llavors, això ens fa pensar que potser hi ha una relació entre el vot i la gent que té pèmpins,
o, en el seu cas, entre ser guàrdia civil i ser un fatxa de merda. Vull dir, són coses que segurament vinguin de la mà. Llavors, què més? Si ets pijo ets fatxa, no? Doncs? Bueno, tampoc tant, si més no vigiles els teus pèmpims, que estigui gent d'ordre, que Com estigui... t'agrada Pèmpims? Va de pèmpims, És que jo trobo que li dona d'allò. A mi m'agrada més viruta, Pèmpims. La virutita aquí, Pepín, quien maneja el cotarro. I bueno, ja per últim, un missatge de conciliació entre dues fraccions irreconciliables, que són els potarrejos de Corbera Alta i els reals corberencs de la zona baixa. Vale, reals corberencs! I és que, per molt que ens ofusquem a buscar-nos diferències entre nosaltres, votem gairebé igual. I això crec que mereix un aplaudiment. Som-hi! Vamos! Pels corberencs autèntics, home! Bravo! Els que venim de fora, de fa res! Sí! Sí, Que som els que tirem endavant! els que hem vingut a aixecar Corbera, que estaven aquí... Digues-li! Tots entre Digues-li ells. fort, sí, digues-li sí. fort. Digues-li. Doncs això mateix, ja, si no us fa res, anem amb el karaoke. Perfecte, tenim una cosa a dir-vos i és que els primers 4 programes, en Pau havia preparat uns karaokes de puta mare aquí en política municipal, no sé què, però aquesta setmana no ha estat possible perquè no ha pogut venir. Llavors, els nostres tècnics i la producció ens ha preparat un karaoke amb una cançó que cap de nosaltres sap. Bueno, crec que alguna persona sí. Sí, tu saps, oi, Jon? El Doraemon, tio. No. Han dit que era el Doraemon i després han dit que no, o sigui, ens volen fer la forletis. Però ens posaran una cançó en karaoke i nosaltres intentarem cantar-la. La tenim preparada, companys? Em diuen que encara... Sí, la tenim preparada? Doncs endavant la cançó karaoke, esperem que en sapiguem la lletra. Del Doraemon. Tu, Paula! Spoiler. What? Spoiler. Aviam. Que soni? Vaig més perdut, un fill de puta i del pare. Què és aquesta puta merda? Jo no me la Bella i sé. bèstia. Torna a posar, Gerard. Tots aquí. Quiero enseñar un fantástico mundo. Ven, Sí, princesa, sí. deja tu corazón soñar. Jura, tio, has fallat moltíssim Ha aquí. pinchado que lo flipas. I rebentem la prova i cantem Doraemon. ¡Ay, Doraemon, algo Això trucada, que El Gerard no està Doraemon ni... és petit, Fill de puta mal parit. La butxaca màgica trobarà invents per tots. La Volia poder volar per aquells anys. Això és... El gat volador! Això és el que... Amb això es transforma la secció del Pau. Doraemon. Sí, això ha estat una A merda. mi m'agradaria saber quin és el problema que hem tingut. O sigui, Lo bonito que va Segurament sigui l'últim dia que el Pau falti veient el descontrol que hi ha aquí. aquesta cançó no se la sap ningú, tio. Per què poseu això? No, és hi ha una hagut, dit. hi ha hagut un moment amb el tècnic i la Paula i la productora i que ens ha semblat una idea molt bonica que és cantar això entre tots. A més, és un tant... però si jo no me la sé. És que qui se la sap? Tots, tio. Jo no me la sé. Era un mundo ideal. Ens ho sabem tots. Però això està Mary Poppins? Això no t'ho posat la lletra. Joder, la que endreça la roba. La Mary Poppins no entres a la Que sí, roba. d'una vareta i... Ah, no, és el Peter... Qui és? Paula. Allà producció, tothom es desentén. Producción, por favor. Tenim una trucada, no Podem tenim seguir cantant la del Doraemon, sí. ningú subjecte. Va, Paula, busca'ns el karaoke del Doraemon, sisplau. O el Rovelló En Remix. sèrio. Qualsevol karaoke. Tu, sinó que la pausi, la posem aquí al portàtil, apropeu un micro Sí, no es pot ser més Full putre a la HD. ràdio, però està bé, està bé. Després dels crits que hem fotut aquí, no Ja crec que veus, vingui eh? d'aquí, sincerament. Exacte. Aviam. Sí? Perfecte. Vale. Doncs crec que deixarem el karaoke per d'aquí una estona. Una estona llarga. Perquè crec que... Bé, una de les seccions que més risa fa... Bueno, no, que més risa fan no, perquè realment han sigut una puta merda. Totes fan molta risa. Però qualsevol programa de ràdio que se precie ha de tenir una entrevista. Aquesta unes quantes setmanes hem tingut unes entrevistes de merda i avui tenim una entrevista molt especial. Tenim a nosaltres una gran artista. La tenim al telèfon, oi? La tenim al telèfon? Perfecte, doncs és una noia que ens explicarà un dels fenòmens de l'any a nivell musical i bàsicament ens dirà què fa amb la seva vida i així que algú parlarà, perquè si pot ens explicarà el que va passar aquest cap de setmana al Vinya. Crec que no té res de veu, però està amb nosaltres l'estrella
polifacètica, actriu, cantant, activista, monitora, amiga. Amb tots vosaltres, sisplau, rebem amb un fort aplaudiment, Mariona Aloy! Bravo! Hola, Mariona, com estàs? Tu no escolto una puta merda. Hola? Mariona. Hola, Mariona! Ui, vaya eco, guapo, no? Hola, Mariona, ens escoltes? Sí. Molt bé. Et sento una mica lluny, però bé, intentaré fer el que sigui. Com estàs, Mariona? Mira, t'he de dir una cosa, no m'han ratllat a camp perquè tinc veu. Ah, molt bé. O sigui, no has arribat tan malament, oi, del Vinya? Bueno, no tan malament. Bueno, han passat cosetes, no, al Vinya, diguem? Hi ha hagut herpes? Joder. Sí, és que hem llegit, no sé si ens estaves escoltant abans, crec que no, però hi ha hagut una notícia que al Coachella s'ha corregut com un virus d'herpes molt heaviment, 250 persones al dia amb herpes. Al Vinya l'herpes li quedava curt. Sí. Home, jo crec que el Mica és herpes, en general. Sí, en general, no? És herpes. Has pillat alguna cosa, Mariona? No. No? Vale. És que no sé si... Intenta, en la mesura del que puguis, Mariona, parlar una miqueta més fort, si no per la ràdio se sent una miqueta fluix, vale? Vale. Ah, sí, molt bé. Ara, molt bé. Sense nervis, Mariona, que no estàs escoltant ningú. Dale! Molt bé. Bé, nosaltres aquí a la Navarreta tenim un gran equip d'investigació i ens han explicat que, bueno, al Vinya han passat coses, tantes coses com jo he menjat tots els teus crashes de la vida, els he conegut uns quants, però m'han dit que al Vinya has acabat lligant. Què ens pots dir d'això? No, he lligat sense voler, saps què et vull dir? Vaja, sense voler per què? Explica'ns. Pues perquè soc una puta pringada i, no sé, Marçal, molt dramàtic. Què ha passat? Explica'ns-ho, no passa... Això és com un confessionario. Aviam. Mira, las meves veces, que no desconec de puto res, Sí? pues se vinieron arriba y yo anava molt borratxa i me vine arriba, però que no vaig dir amb ella al final. Ah, amb ella, era una noia? No ho sabia. Sí. Ah. Plot twist. Plot twist. Molt bé. Plot twist. Però al final no. No. Bé, no sé si ho saps, crec que ens estan veient. Tots els teus amics estan connectats ara mateix a l'Instalive de la Navarreta. Sí, la Maria Ruiz veig mal amb llenguatge. Hola, Maria. Vaya por Dios, tenim conexiones múltiples, exacte. Bé, jo et volia, a part de preguntar-te què tal havia anat el Vinya, si ens podies explicar alguna anècdota que hagis viscut, alguna coseta, si no, pues passarem a lo que són les preguntes de l'entrevista. Sí, no sé, al Vinya pues era un fucking campamento gitano, rodejats de merda. Sí? I molt guàrdia civil, també, no? Què? Molt guàrdia civil, no, per allà, també? Joder, que si guàrdia civil anaven amb cavalls i tot. Claro. Però amb cavalls muntats o...? Que entraven a les tendes. Con armadura? Sí, entrava la gent. Que entraven a la tenda i on si et veien cara de demacrat et tiraven i et multaven allà al segon. Per què? Per hierba, nen! Ahí va... Bueno, Maria, com a mínim. És que... Tus porrins, tio. Clar, tus porrins, Mariona, tus coses, no són legals. Però que a mi no m'han pillat i que jo no porto porrins a sobre. Vale, perfecte. Però els meus veïns de darrere es punxaven una mica. Vaja, es punxaven una mica. No, punxar música, tio. Sí, exacte. Es punxaven una mica així com a la panxa i una de les meves veïnes era molt cuchillera. Igual era insulina. Ja, sí. Exacte, això van preguntar, però... Però no, no? I la Guàrdia Civil serà allò innocent. Es fotien setes pel cul? No, això és per tu només, te tens idea teva. Possiblement, Coca en un tampó i pel ojete, tio. Dongo. Bueno, sí, res. Bé, Mariana, jo volia parlar de tu perquè ets una de les actrius revelació de Catalunya, tothom ho sap, no? Sí. Tal qual, sí. Sabem que portes temps estudiant interpretació, cant, moltes cosetes. Quina és la pròxima actuació que teniu? Sabem que esteu preparant una obra, oi? Sí. Què esteu fent? Explica'ns. Un cabaret random intentant imitar la cubana, però que no... Però que no... O sigui, la cubana a nivell la nostra escola, saps? Una cubana grupal, ¿no? Ai, Déu meu senyor, vale, no. Sigue por ahí, sigue. Sí, jo crec que per aquí aprovaràs bé. Ai, Marçal, de veritat. Ai, on em fiques, Marçal? Ui, tu, Marçal, ets un taramant, ets un embustero, Un embustero. Bé, algú de vosaltres té alguna a preguntar-li a la Mariona? Pregunto.
Has fet l'anunci de Donetes? Aquella que et deixa la llengua de color blau. No, però havia fet el del d'esto, com es Sí, deia? hòstia, el del d'esto l'he vist 10 vegades. El de les llibretes, com es deia, Mariona? El de què? Quines llibretes, eren motxilles, Marçal. Vaya puto amic de merda que tens. motxilles. No t'estava escoltant aquell dia. Però no era un anunci, vaig sortir a una pàgina random i vaig acabar a França, però no sé com. Va cap a França. Bé, anem més pels temes d'interès, que això no li interessa a ningú. A mi m'agradaria saber que ens expliquis l'anècdota del plàstic i el cristal. No sé ben bé... El got de plàstic i el cristal. A mi m'agradaria saber què és això. Vale, m'encanta que m'hagis trucat per deixar-me en ridícul. No és en ridícul. O sigui, jo no tenia preguntes, han sigut els teus amics. Estamos entre colegas. Ulla, que cabrones. Vale, no, pues... Però pots inventar-t'ho, tu pots prendre com un exercici d'impro i inventar-t'ho. De què? No. M'ho expliques. Piti collons. Vale. Bueno, pues rondava el 2016 i jo era un Hòstia, bebè 2016. Fuà! Temps rere temps. Igual quan jo et vaig conèixer, no? A l'estiu abans. Vaya por Dios. Molt bé, Marçal. Total, que estava a l'acampada jove, Sí. jo al living, amb els meus primers cubates, Oyo. i va venir un muchacho a preguntar-me si volia, si volia cubata, Sí. però que anés amb compte que portava cristal. I jo vaig agafar el got i li Vaya. vaig preguntar si per què portava cristal si el got era de plàstic. Et vas tallar? Tremendo! ¡Oh, La mamá! inocencia. O sigui, clar, o sigui, aquí la mayoría de edad te vino encima de golpe y te metió un bofetón, Però vas fotre ¿no? el trago abans de preguntar si era cristal o A ver, No, sigui la que sigui, no jo vaig crec que fotre el no trago, veu. Lleva cristales o lleva cristal. Sí, també està... No, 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 directament, el noi va ser bastant simpàtic, en plan, tu vés amb compte que porta cristal i jo, what the fuck, si és de plàstic. Eres tonto, niño. A ver, pavo, O te drogas. Estás muy mal, tu, Está un poco amargo eso, ¿no? Exacte. Bé, sí, primer de tot volien enviar records a l'Adri Manzano, primer de tot. I després... Perdona. Sí, no sé. un Manzano, A l'Adri Manzano, li volíem enviar records. Està l'Andrea Corneta connectada? Està El niño Corneta. una Andrea Cornet connectada a l'Instalive. Sí, està connectada. Ja saps a qui has de matar. Vale, sí. Però volia preguntar-te per l'anècdota del càsting de Disney. Si no era de Disney, era de dibuixos animats. Ah, joder, vale, però sí, vale, d'acord. Què va passar? Mireu, jo anava a sortir a la casa del súper. Alà? Que és del súper. Vas conèixer la Hòstia. Pati Pla? Tots són... Que no vaig arribar a conèixer-la perquè van cancel el programa i no em van agafar per falta de pasta. Ai, Ja, va. tio. Grossa. Anaves a ser la Lila, tu. Algo semblant, no sé. Hòstia, pues hagués Tens molat un pinta, montón. la teva Tens Tens un aire a la Lila, Tindríem una bona entrevista. Ja veus. Hòstia, estàs dient Si que... fossis més famosa, tio, hauria sigut més guai, Gran això. drogadicte en el Vinyo Ric. Si fos la Lila no l'haguessis conegut, tete. Vinyo Ritme. Perdó, Jo Mariona. m'hagués burro perquè vaig fer el càsting a Sant Aleap. Vaya, Fent apps. Vaya, no ho sabia, això, jo. Cobaya. pues sí. Que bien. Però Que m'ha saltat, estic fotot a la pua, no? No, que pregunto que què tal va anar el càsting, és que no ho sabia, que havies fet un càsting per Disney. Que no era Disney, Perquè tio, que era la casa als súpers, que no t'enteres? Ah, joder, vale. Tio, a veure, ella li van dir, tu vens a conèixer la Pati Pla. Vale. I van allà i van dir que no tenien pasta, que la Pati Pla, que Que no no sortia m'ha més. cancelado. Ja està, tio, és que- Això ja ho havia entès. Que te pide Vale, I la papi Nina perdona. estava gelosa perquè no li convia que hi hagués una altra noia rosa a la sèrie, saps? Hòstia, que hija de puta. Molta lila, molta tio. lila. Saps com es diu, en real, o no? Nés rosa. Per buscar-la a l'Insta i li fem bullying, tio, o algo. Sí, No sé, no. La pasta no arribava per conèixer-nos tant. normal, tio. Vale. Bueno, ja per acabar, perquè no et volem molestar més les hores que són... Demà tens classe? No, demà és dimarts, no tens classe, clar. Ah, exacte. Volia preguntar-te, retornant una miqueta a allò del Vinyac, si el tema era amb l'Abril, no sabem. Diu, els teus amics volen saber Jo era noms. puta de Cornet que la meva intimitat és una de merda. Volen saber noms, perquè no tenen molt clar amb qui Són has els lligat, fans. i com que això queda aquí a Corbera, que ja veus tu qui et coneix aquí, només que sapigueu Sí, que aquesta noia ha estat efectivament. a la corralada i us la presentaré. Jo no el conec, Sí, segur que sí. Però que volen saber noms els teus amics. sí. Pues sí, te l'acaben de dir. Ha dit Abril, Abril era? Terral.
Sí. Hòstia, que maco, és un nom preciós. Bé, doncs per acabar, la Cornet aquesta vol deixar que... Aquesta ho ha escrit la productora, Què? Que la Cornet que vol deixar clar que el tal Manzano és per ella, o sigui, per tu, que no te'l vol treure, entenc. Tot seu. Per ella de... Perdó, em fan el gest que és per ella de... Paella, que no és per ti, que és paella. De que per ella jo a les meves amigues els hi dono tot. Vaja, perfecto. Molt bé, Mariona. Vale. Doncs ha estat un mega plaer poder-te entrevistar, de veritat, m'ha fet moltíssima il·lusió que ens agafessis al telèfon. De res, home, per això estamos. Per això estamos. Ha estat una conversa molt amena. Esperem que ens puguis fer una miqueta de publi per tu pueblo, Sarda. La cuna del finismo Fes un i post del a perro... l'Instagram o algo, dient la Navareta... La neve. Del perro flautismo. Danos like. Jo faig el que vulgueu, però dono noms, gràcies. Vale, sí, no cal. Ens publicites al sense postos i ja està, vale? També és trist mendigar publicitat a un entrevistat, ja t'ho dic ara. Jo et faig un repost, Marcel Font. Moltes gràcies, Mariona. També moltíssimes gràcies als teus amics que han fet el favor de connectar-se al directe. Però això del plural, és que les mataré, vale, res. No, realment ha sigut... Bueno, no diré qui ha sigut el real culpable. La Maria i l'Andrea. Apanya't. No, jo només he escrit a una persona per aviam si podíem fer unes risites aquí i parlar de coses gracioses a la ràdio i he vist que han accedit uns quants, o sigui que... Què dius? Com que uns quants? M'estàs loco. Bueno, això, que ya te lo hablarás con tus colegas, ¿vale? Tus cosas. Moltíssimes gràcies, Mariona. Espero que et vagi molt bé a la vida del teatre i que ens veiem aviat, espero, tu i jo, ¿vale? Vale. ¿Sí? ¡Es mi amiga, ¡Es mi amiga, gilipollas! Ui, esto s'acopla. Mariona, ens veiem aviat. Un petonet, t'estimo molt i un fort aplaudiment per la Mariona Eloi, una gran actriu. Fins aviat, Mariona, t'estimem, gràcies! Gràcies! Un besito per ti. Hola, Marc Portàtil, que veia aquí les putes notícies per aquí, merci. Això és música d'adolescents? Sí. I una planxa. Juga. Mentre acabem de fer una mica el mongol, no? Com de costum. Sí, anem jugant. Tornem una mica amb la meva secció juvenil, ja que sóc el més jove d'aquí. Estàs! Pureta. Tu, Marçal, tonto. Puretilla! Canoso de mierda. Tu què? Pelopo. Vale, continuem. No! ¡Qué gratuito, tío! Bueno, que no em tiris coses. Bé, obrim la secció anomenada Famosos, vale? Del mundillo aquest d'adolescents, on es parla dels famosos, o bàsicament gent coneguda. Sí, sus coses, saps? Sus cositas. Del rollo. Vale? És una secció on hi ha notícies, vale? I en aquest cas hem trobat una molt interessant que segur que us encanta, que es titula així: 10 coses d'Emma Watson que mai t'han explicat. Oh, sabies què? Oh, my. 2.0? Bàsicament, i coses... Bueno, comencem, vale? Diu, avui és l'aniversari d'Emma Watson, vale? Emma Watson és la de Harry Potter? Tio, que ho anava a dir ara, puto spoiler. Avui és avui o és quan ho llegeixes? No, Com que ho llegeixis és el seu aniversari. Sí, clar, diu, la notícia és del 15 d'abril, vale? Diu, el 15 d'abril de 1990 va néixer una de les actrius més reputades del moment, això diuen. I és que ens encanta, ojo, diu, no només per la seva faceta d'actriu, sinó per també com és com a persona. Això suposo la que és coneixes? Jo no, jo és que... Vaja, algú d'adolescents. jo he vist només una de Harry Potter, RDP, li dic jo, i no, bueno, en fi, que tampoc Harry me l'estimo Petas. tant ni això. Diu, l'actriu que va encarnar a Hermione, Hermione. a Harry Potter, avui fa 29 anys, i per això us expliquem 10 coses que potser encara no sabíeu sobre Emma Watson. Quants anys fa? 29, tio, t'ho he dit 3 vegades. Ja va canviar els 30, perquè la ratllau, notícia loco. també és vella. Vale? És així com bastant ameno. Fica, així en rosa. És ambaixadora de la ONU, i entre cometes Nacions Unides, per si no ho sabíeu. Sí, ho sabíeu? I la OMA. La O, què vol dir? què? Sí. Organització, tio. Vale, crac, tio. Culturetis. Xoca'm a la ràdio, tio. Xoca'm. Bueno. Ha sonat. Ah, i la pots votar, mira, l'acabo de votar. Vale, segona notícia, Marçal, t'estirà de llengua, cabron. Diu, va haver de superar 8 audicions per aconseguir el paper de Hermione. 8?
8. I no ben hauria superat. També la voto, vale? 809 vots ja té. Vale, molt bé. 3. Les pel·lícules de Harry Potter que més va gaudir van ser la primera i la última. Oh. Sí? Les heu vist La primera totes? de molt jove. La primera era La nena. primera era molt nena i ho va gaudir. Suposo que... modernisme. Antoni Gaudí o... Va morir per un tramvia. O això A mi diuen. m'han comentat avui, m'ha comentat un amic que va morir atropellat per un camió de les escombraries, però com que era poc glamurós es va dir que era un tramvia. Oh, i a sobre ho puc tirava el mèrit de la això seva on mort. està? A mi m'han Era dit que era? que va morir de sida. Què? No Us ho existia, no prometo. existia el SIDA. Sí que va... existia. No existia el Ja SIDA. començava. No començava. Vols dir que quan el Gaudí havia sigut... Ell ho va gaudir, jo què sé. No, però es veu que quan el van atropellar no el van atendre a temps perquè es pensaven que era un vagabund. Era un portava homeless. malapintes. I la gent va dir, quita. I quan va veure que era ell era tard. Va dir, hòstia, és Gaudí, no? Tal. Sí, tal qual. Bé, bueno, estem parlant d'Emma Watson, no oblidem. Foli. Quarta cosa que potser no sabies, va néixer a París, Ah, vale. vale? Cosa. Sí, fica una foto d'ella aquí una mica amb un look. No està ni a París, segurament. Has estat a París, tu? Sí. Jo a Luchon. Porrito en París? Porrito en París no, però he estat a París. Debajo de la Torre Eiffel. Hagués estat guai. Sí? Submarino en la Torre Eiffel. Difícil perquè té com molta... Sí, no, los té- gendarmes està tot agujereada, nen, per un ahí... O sigui, s'ha fet aquest silenci perquè el que estava parlant s'ha fotut un trago de birra. Vale, tio. Molt bé. Vale, cinquena cosa, diu, la seva fortuna està valorada en 40 milions de dòlars. Jo suposo que uns 38 euros. Vale? Allò que Home, trobes jo crec que al 38 carrer, milions, no? no? La propina d'un bar. Sí. Si fa, no fa. Va, M'gusta està el bé. alcohol. Assequible, Home, per Home, tothom. Harry Potter De dona camarera. peles, eh? Sí. En Però, general. clar, el dòlar no sé com està ara mateix, eh? La magia- és la un magia de desastre pasta. canviar-lo ara No, però mateix. pensa, també està la ONU, allò també li ha de portar uns pempins, no? Ah, clar, com uns pempins, un patrimoni. pempins. Un patrimoni. Patrimoni, M'encanta nen. Pempins. Sí, fa molta gràcia. Pempins i cuques estan Cuques! Hauries d'haver dit abans. Cuques! Bon grapat de pempins. Gasta cuques. Gasta cuques. Les peles. Anem a seguir, va, la següent. La sisena cosa, és que Sisena. s'allarga això, i això que no és una frase per cosa. No llegeixis, màfies. Diu, 6. S'ha certificat com a professora de ioga. Us importa una merda. No, o sigui... No, no, és ioga igual, és que... Sap de ioga, Passo no? la setena, Sí, és que de veritat... Aviam, s'importa ioga. una merda. Ioga. Ja. Yoda. Lo de los pies, ¿no? De Sí. flexibilitat i tal. El hombre Allò. ese verde con la espada láser, ¿no? Sí, quasi. Bueno, setena cosa. Està graduada en literatura anglesa. Ojo, però aquesta pava d'on és? És un coco. D'on és aquesta És pava? de París. I està... És francesa. Què? A veure, tio. Diu, quarta cosa, va néixer a París. A tu et dona que és francesa o algo? Si dic que va néixer a París... Que gilipolles, No, tio. pregunto, tio, és que... Molt bé. I es va graduar vuitena. a Anglaterra en no sé què. Que sé, en literatura anglesa, diu. Va, és que m'és igual. Vale, vuitena cosa, diu, la seva beguda preferida quan surt, no sé, quan surt de casa, suposo, s'ho porta a la... El A la porta quan surt. Surt de casa directament I es fot el lingotazo. Com a bona actriu. com bona Inés, sí. Diu, quan surt és el Bona gin Inés. tònic. Gin, però no tònic. Molt bona. És gin tònic? És Gin solament tònic. gin, saps? Sí. I surt una foto bastant de festa amb el La vestit. demacrada, no? Aquestes de... Sí. Novena, i aquesta està molt bé perquè està com super explicada, a més, té molts germans. Oh, és la millor aquesta, eh? Sí, és increïble la notícia. I desena, el seu nom complet és Emma Charlotte Duerre, que aquí veus de França, París. Watson. Serà Duer. Pronuncieu bé, Jerry. Dier. Com ho diries? Com ho Dier. diries així amb accent? És que jo no he anat a França gaires vegades. Sí, molt bé, Marc. I ara què faig amb aquesta informació? No, Te la passes pel cul, et neteges les No, sobres de la tio. merda i la llences al vàter. Joder, són 10 coses que potser no sabies i no les sabíeu. Jo us les he portat perquè m'ha semblat com interessant, no? Que sí, que Perquè sí, l'Emma Watson, tio, està Demà fent el bé. cafè a la feina podràs dir-ho, això. Interessa, Sí, interessa a tothom. I aquí, sota aquesta secció, aquestes coses tan interessants, fica comentaris, que és Una planxa, comentaris que una els nens planxa. petits aquests poden comentar, vale? Mhm. I em diu... O sigui, Ojito, dels adolescents. les o els. Les. Les. És adolescents. Adolescents. Vale, diu... M'encanta, com a títol. Anònima, és una noia. Diu, l'Emma Watson és la meva actriu preferida des de fa anys. Quan era petita li va arribar la fama internacional, entre cometes, i moltes persones perden el cap quan els hi passa. Tanca parèntesi. Però ella ha seguit pel bon camí. És solidària i a més s'ha llicenciat a la universitat. Uau. Hauria de ser un exemple per tots. Droga que flipes, la cabrona aquesta. Aquesta és superfan, eh? Controla 1000, I tio. aquest comentari té 168 likes que diuen com superinteressant i cap dislikes.
Ara hi ha en teoria. Llegeix el tercer. 180, saps? O sigui, 180 persones... Sí, vale, anem a pel segon. Mira't el tercer. Sí, el tercer l'estic veient i m'encanta. Cremeta. El segon diu ambaixadora, com a títol. Diu ambaixadora de la ONU. Ostres, quina sorpresa. Ostres! Té 6 dislikes. Vale, el tercer comentari aquest està bastant bé, diu l'Emma Watson és la meva actriu preferida i Preferida, en majúscules. i a part és la meva vida i no puc viure sense I a ella li sua la polla, opció. però d'una manera... I se le díselo por Twitter. Polla no crec que tingui, no Bueno, fica igual- com a cosa potser sí, potser Igual sí, sí. tio, és moltes coses. No se Igual sap, és tio, tio, també. respecte. Clar, exacte, igual... Tu què saps? Espetecte. Ambaixadora, Tu saps si té polla o no. profe de ioga... Respecte No ho sé. de Casa Polla, Terradellas. és el que I falta, polla. és el tridente de les aptituds. Bueno. Vale, una... Diu, Dios, anònim, comentari. Em sabia el seu cumple de memòria i no m'hen recordat. Comentari a les 10:06 de la nit, o sigui, suposo que anava mamada aquesta persona. Home, a les 10:06 igual acabava de sopar, no? O no. Vale, un altre que fica... Posa a les 4 del matí. Un altre comentari diu altres famosos, @s, famosos, no sé, famosos, Per no sí. discriminar. També és l'aniversari de la Maisie Williams. Macy Williams. Qui més ha mort amb l'estrena de GOT? No diguis res, que la gent aquí... El mateix comentari diu... Spoiler. No, avui també és l'aniversari de la Maisie, que no sé qui és, la Maisie Williams. La Macy Williams, Jo crec que tio. és Messier, És però la que fa bueno. d'Ària. Maisie Williams La àvia. diu, És qui la- més ha mort amb l'estrena de GOT? Saps si és got o no? No sé què és, tio. Tio, Juego de Got o Tronos. no? Hòstia, pensava que era com Operació Triunfo. Tio, Got Talent. Great Operació Triunfo, no? Jo és que aquestes coses de millennials no les miro, tio, soc massa... Va, dieu qui és Vale, mort. Jo no l'he vist, però qui és mort? espera. ¡Los dragones que desaparecen! Era uno. Tio. Fantàstic. No, Puc no. llegir l'últim comentari que m'ha agradat? Diu... Jo no. Anònima, Que diu, no. s'ha cremat... Desaparecen los dragones, tío. Però, tio, però vols Que que le la puta pincha mort? el pájaro. 2 de 3. 2 dels 3 dragons se mueren. Que lo sepáis. A tomar por culo los dragones. M'estic veient una hosta de gent aquí en folgues per matar-te. El decliu Us la de polla. la Ey, navarreta. se muere Thanos, tío. Y Arya. Però què està passant? Arya, Y dos Thanos veces. y el protagonista, que no sé cómo es diu, pero... El Jon Snow ese. El Jon Snow se muere. Spoiler, no existe Otra el vez. cielo, vais a morir todos y os vais a quedar ahí. Todos al infierno, nen. Madre Prendre mía. pel cul, ja. A tomar Venga, por Jerry. culo God. Ens estem Siguiente. ficant en terreny, que és... Em deixeu seguir, companys friquis? Segueix, va, friqui. Sí? Marçal, et pots ficar els auriculars com si t'importés el que explico o alguna cosa? Perquè és una mica com insultat. Per què t'escolto, tu, saps? Vale, molt bé, company. Sempre quan et faig un comentari fiques com cara de merda, És que no t'entenc moltes vegades, tio. perquè sóc massa intel·ligent per tu, però no passa res. Anem a la següent notícia de la secció de famosos. Diu, és una pregunta del títol, vale? Diu, per què molta gent està criticant a Aitana? No sé La qui és. d'AOT, no? Ah, exacte, la Hola? Bot, sí. Diu, l'Aitana ha decebut a molts i moltes fans per un missatge que va publicar a l'Instagram. Va penjar una foto al seu compte d'Instagram en la que es veu sold out que va fer pel concert de Cap Roig en menys de 48 hores, vale? O sigui, la tia... La valia parda, eh? Però, espera, és que estic tan... Segueix, o sigui, segueix. no m'ho he llegit encara la notícia, estic com bastant... Vale, vale. Anem a llegir, diu... En xoc encara, no? Quin ha estat el problema? Aquí ens ho explica. Que la Aitana va escriure 2 punts. Vale, soy un poco desastre porque me han pasado esto. Y no me había enterado que habían salido las entradas. Sois increïbles. 1000 gràcies. 1000 ganes. Punt, vale? Les seves paraules han encès els fans que diuen que li interessa més vendre marques que la seva feina. Els decepciona que no informés abans del concert, perquè hauria d'estar al cas d'aquestes coses informar. Home, una miqueta, no? Ni que sigui. Igual sí. A lo millor li hauré de portar un mànager a la seva compte, ni que sigui. Home, Si jo no sap crec, parlar. jo crec que algú li deu portar, És que com Però si és potser- una xavala, tio. Paula, quants anys Respondre té? això. Paula, Què té, 18, 19 anys, aquesta? 20. 18, 19... Es fa rascar el coll. 19... Però és igual, 19, no? respondre que... 19 anys, loco. Respondre això, si alguna persona li porta la compte, és una miqueta com... tus cosas ahí, que me he descuidado ahí. Potser és que li Ja importa tenim més fe, el diner, no? Els La fama, pentis. tio, el- la fama. les Va de diva, va de diva. cuques. Ho he fet aposta. Les Les cuquites, tio. Vale, diu, aquests han estat alguns dels comentaris, vale? De la gent decebuda, diguem. Diu, no som haters, som fans decebuts. Heroes. Fans decebuts. Sí, això és un comentari d'algú que l'ha ficat en català per, més a S'ha l'Instagram. ofès, s'ha per ofès. dir, exacte, per dir que la siguen queriendo, però... Però que els hi ha fet mal. Joder. I no els hi ha agradat, gesto feo. Això Perfecte. és el pitjor, Anem al per següent, als fans. vale? Diu, i què importa que hi hagi un grup de màrqueting? Més raó em dones perquè hagi de saber
quan coi surten a la venda les seves entrades. Que fan mala hòstia, diu. Qualsevol famós, encara que sigui superpetit, sap totes les seves dates i fins i tot convaldran les entrades. I també ho porten en màrqueting, o sigui, que això no és excusa. Ha d'estar més atenta a la seva carrera musical i menys atenta si ha de vendre la seva colònia. Pasta de dents o algun altre producte. No sé, dic jo que se suposa que el que importa és la música, no vendre marques o fer portades de la seva revista. Aquest és un xaval de merda de 12 anys que s'ha ratllat, no? Sí, no, però les coses clares aquí. I hi ha un altre comentari d'algú que també comença amb un insult, diu: joder, el que em faltava per veure, segur que les dates en les quals has de fer pública les recordes i tu vols ser la cantant. Diu, qüestiona tu, no t'aniria gens malament. O sigui, que li està dient que es faci de community manager i no el cantant, ¿vale? I estan tocant el crostó aquesta noia, sí, I acaba la notícia... Està pillant, però final. I acaba la notícia amb una pregunta que la traslladeu vosaltres. Diu, vale, què en penseu? També sou fans de Sabuts? Jo és que no sóc fan d'aquesta, no? L'acabo de conèixer ara mateix. Jo és que això d'OT... Jo trobo que s'està passant. Aquesta és la de lo malo, no? A mi... Pa fuera lo malo, no. Però de totes maneres, o sigui... No sé, la resposta jo crec que no és adient. O sigui, és algo molt lleig i... Jo em sento vacilat, tio. Personalment, em sento... molt decebut. Tu anaves al concert de Cap Roig, no, John? Què? Deixa'm estar. Si s'està fent nerviós, ja està. Volies anar a Cap Roig a veure l'Aitana? Tenia l'entrada comprada, tio, és que ja passo, tio. Tenies l'Aitana comprada, Ahí te tano. L'entrada, no l'Aitana. I tenies la sudadera del tour de Aitana o no? No, crec que no n'hi ha. Getafe, Mataró... Crec que no n'ha tret. Getafe, Mataró, Alcobendas... Crec que Cádiz, Gijón... Gijón! Ei, Asturias por dentro. I Pontevedra també tenim. Ja vaig amb el compte. I La Palma. Exacte, crec que La Palma... No, però aquest... La Palma és un carrer amb 4 semàfors! La Palma és un carrer amb 4 semàfors! Em diuen pel Pinganillo que estem perdent el públic de La Palma ara mateix. Sempre hi ha moment per criticar No, no arriba, La Palma. sense TFM a La Palma no arriba. Sí, arriba a Molins, tio. Hi ha Palma TV, que és millor. Aprofitem aquest moment una mica de publi d'Aitana que hem tingut per dir que aquest estiu, després del Correfoc, vindrà Puto Zoo a Corbera. Això pot ser! No? Confirmed. Com que no? En sèrio? Jura? Ens acaben de dir que no pel Pinganillo. Ens han enganyat. Ens han enganyat. Vaya cara de merda Que pel no pobre te vuelvan el dinero! Ah, bueno, però da igual. Però també sabrem que... Sí, que és veritat! Sou! Marçal Font de Sabut. La mateixa nit hi haurà la prèvia! Organitzada per la JUC! Al pati del col·le del Jaume Balmes, després del DJ, que no sabem qui serà el DJ. El Jura, segur, com el Jura, i si no em poso jo. Rascan cucas. Rascan cucas per FM! Rascan cucas de la Junta. Bé, a aquesta hora ja sabeu que se'ns començarà una miqueta la olla. Per això, com que sabem que ja ningú absolutament ens està escoltant, us portem al conte de bona nit perquè les poques persones que ens estiguin escoltant puguin gaudir, puguin conciliar el son. Gaudí va morir de sida. També. Una altra Us ho prometo, tio, que vull estar por el cotxe. Per segona vegada avui. I com cada setmana el nostre contertulià, el Jerry, ens porta el conte de bona nit perquè pugueu anar a dormir tranquils. La música, sisplau. Pim, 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 pum, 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 pum. Joder, puto Marc, vaya eructo, nen. Bueno, amb el Gerard em mira encara que puc començar quan vulgui. Cuando la Paula li és quieras, igual. Ja, tio, però és que se'm fa raro perquè com he acabat la secció ara, no? I tornar a parlar se'm fa, joder, tio, queda't a la puta boca. Vale, això és el conte de bona nit, tio. Queda't a la puta boca. ASMR. ASMR, no? ASMR. Vale, fem una cosa, provem de parlar tots així fluixet, vale? Sí, clar. Ens posem a tono pel compte. Perquè la gent es posa cachonda. Ben a prop del micro. Exacte. Oh, fes-te una merda d'aquestes guarres que fas. Puja la sensibilitat, puja el pussy. Jo volia escoltar el compte. La Zoe puta! Vale. Ja sí, per allà aquest personatge que tenim aquí. Bé, avui un altre cop he tornat a no passar per la biblioteca municipal. Avui em puc allargar un dia. Ei! Me la penso, creu. Avui ens faltarà temps. Vale. No, m'agradaria parlar-vos de com m'imagino la Montse, vale? Com imagines a la Montse? Me l'imagino que tot ella és un llibre. L'obres per la meitat.
Li fots el punta lliure al mig de la pàgina. No! No feu això! La part obscura de la nevereta. Quantes pàgines deu tenir? Quantes pàgines deu tenir? No l'has vist mai? Juro que no ho sé. En sèrio? Però la Montse existeix? És una persona càrnica de veritat? O no? Joder, no sabeu qui... Igual se l'està inventant, és un personatge. No sé si es diu Montse, però no coneixeu la de la Bíblia? Tu sí. Tu fas cara de trepitjar la Bíblia 10 vegades. Jo he tingut el plaer, la veritat. Jo he tingut el plaer de que em faci fora de la Bíblia. Digue'm que és per follar dins, que si no, no té gràcia. Home, no sé, ella sabrà el que faria quan em fes fora, però... A veure, tu no sé què feies, n'has xitxat, tio. Jo estava estudiant, tio. Ja estudiant. Això dius a la meva mare. Estudia mesa. Era de pete. Va, començava el puto conte, no? Va, ni em recordo que La estava. Montse! Però molt xic, molt xic. Entrevista a la Montse. Sabeu si es diu Montse o no? Que sí, tio. Un dia la podríem trucar. Jo crec que després d'escoltar això no voldrà ser. És nombre de... Està aterrada ara mateix. O sigui, ara mateix no et faria fora de la Bíblia perquè directament no et deixaran entrar, o sigui. Vale, va. Anem una mica per allà, vale? Doncs, joder, puto mòbil. Vale, doncs això, com que tampoc he pogut anar a la biblioteca i la web aquella de la senyora Rància, doncs... Hòstia, que li pilles les captures. He trobat uns contes de la Pilarín Vallès que escriuen iaios de residències. Oh, però ja poden llegir bé els iaios. Han d'escriure, llegir, no sé si poden llegir el que diuen. El meu iaio per llegir es posa el llibre aquí, tio. Aquí, a on? Perquè per la ràdio es veu de puta mare. Mentre no sigui en veu alta... A davant de la vista. En tota la vista se'l fica, no? Què falta, tio? Va, no has començat amb el conte? No, encara? tio, no ha arrencat Sí, encara. sort que ningú ens està escoltant, perquè si no... Mala idea dir-li que es pot Tindrà allargar, 20 putos minuts per explicar el conte. S'allarga mal. Donem-li amor en aquesta secció. Tranquil·lit. Clar, tio. Olora com olora, això. Ai, joder, puta. Vale. Eructe. Sí, que estem a línia, companys. Bé, això, contes Sí? que escriuen iaios amb dibuixos de la Pilarín Vallès, vale? Que és la senyora que ella també és vella. Genial. No té títol, o no l'he fet capturar el títol. Vale, doncs la Pilar. Diu... Queda't un moment, vale? Perdó. Hi havia una vegada uns avis que vivien a la residència d'Aiguafreda. Vale? Sí? Sí, mireu tot. Jo Sí, tot que bé. sí. Aiguafreda. Ves nerviós. Aiguafreda, capital de comarca. Què dices? Sí. No mientas. Passant la palma a mà dreta, No, sí, no, de no, veritat. Aigua Freda no és capital de res. No, A veure. Astúries. Ho poso en dubte. Em jugo la polla, Capital de Gijón. Degui. O sigui, em jugo el que vulgueu, que Aigua Freda no és Que no, capital que de a mi no, res. segur que és No és Osona capital de i res. que no és capital d'Osona. Niflis és Osona, com se Osona? Aiguafreda, municipal de la Selva. Ah, Aigua Freda és per on Tagamanent? El Sí, Taga. clar que sí. Vale, sí, Clar sí, que igual sí que és Osona. Ah, tio. Ai, de listo. Seguim el conte. Puc Va seguir amb el il·luminant conte? el somriure de la Tu, meva pallasso, gent. pots fer-te la boca i puc dir amb el conte, tio? És que... Va, comença el Vale, conte. Insults va. a la neve no, Pot ser que no hi hagi ningú escoltant-ho ja. Sí. És un programa cristià. Quatre Vinga, va. persones ens estan escoltant. Puc començar? Moltes gràcies! 4 minuts. Era Aigua No, Freda? no, 4 persones. 44 persones, deia. Vale, mira, fem una cosa, vale? Explico el conte, us feu la puta boca i després ja us feu els Ets sim, que jajats. tenim 10 minuts, tio. Però deixa'm explicar-lo, ja m'ho trec de sobre, tio. No! És Vallès Oriental! A xupar-la, xaval! Una polla... I tu sabies, oi, crac? Mira. Mira, Aigua Freda, comarca Vallès Oriental. Una pregunta. No. La selva. Una cosa, Mira, saps qui pot editar la Viquipèdia, oi? Jo. Just al costat és Centella i Hostalets de Balanyà, que ja és Osona, segur. Sí. Sí. Molt És maco, Vallès això, Oriental, tio. Però sí, Tinc ganes de saber el conte de Bona nit, sisplau. Bé, sí, perdó, puc tio. seguir? Mira, just passat Tagamanent. Que Per la pesado, C17. chaval, és que ojalà et pogués fer Sí, perdona, i després Tranqui, tio, tens 11 minuts només. Parla, tio. És que és molt llarg aquest conte, el iaio tenia una escriptera. Sí, aquí per al lavabo. tot és curt. Pissant mala manera, tio. Va, vale. Catalunya. Gerard, va, comença. Vale, una de les àvies està en una residència, vale? Una de les àvies sempre està asseguda en un balancí. Es gronxava tot el dia mentre bevia llimonada amb un glaçó, fos hivern o estiu. Sempre, no? La pobra àvia, continuo, no podia caminar des de que l'havien operat dels malucs. I sempre havia d'estar asseguda en aquell balancí o estirada al llit. No podia anar a passejar, no podia sortir al jardí com els altres avis, no podia sortir a prendre el sol a fora, no podia fer esports, tampoc podia jugar amb els seus nets a l'atrapada, que és un joc, ni a fet i amagar. Jo crec que estarà el pilla-pilla. És un joc antic. Usen los malucs pa todo. Sí.
tampoc podia anar al lavabo i havia de portar bolquers especials per a avis, que són més grans que els de bebès. D'on has tret aquest compte, tio? L'ha embotit. Si alguna persona va comprar uns bolquers d'avis i li posa el bebè, què passaria? O pitjor, un avi amb un de bebè, saps? Que li tapa la xorra i prou. Ha d'apuntar perquè vagi al bebè. Maleducat, et deixes seguir? Vale. Hi havia estones... No li raja tonto, va. Hi havia estones en què s'avorria. Però n'hi havia altres en què jugava a cartes amb els altres avis. Obria la finestra i prenia el sol al seu balancí. Mirava la televisió i feia puzzles amb els seus nens quan venien a visitar-la. Aquell dia quedava plena dels seus petons i de les seves abraçades. Per què puto rius, tio? Va fer gràcia als petons. Vale. Un dia, els nens de la Vianuri, que així es deia la senyora, que es deien Marc i Marta, estaven al pati de l'escola, una mica aixafats perquè no podien deixar de pensar que la seva àvia està una mica avorrida a la residència. I ells estan tranquils a fora, prenent el sol i jugant. Volien fer-la contenta i que pogués sortir i anar a un lloc a l'altre com ells. Vale? Això, i moure's com ells. Vale? El problema és que per anar a fer un vol l'àvia necessitava una cadira de rodes. Els pares de la Marta i el Marc no tenien prou diners per comprar-ne una. Les cuques! Les cuques, sí. Vale? Un dels amics de Marc i de la Marta, que es deia Joan, els va acostar als nens i es va preguntar «Què us passa avui?» Els hi van explicar, el Joan, que era molt eixerit, va tenir una idea, vale? Diu, per què no intenteu convèncer tots els amics de l'escola a que trenquin la seva guardiola per comprar una cadira de rodes per l'àvia Nuri? Sí. Segur que tots van dir que sí. O patxutxes. Els tres nens, el Marc, la Marta i el Joan, van explicar la seva àvia... vinga. Van explicar la seva idea a la mestra. La mestra els va ajudar i en només una setmana van tenir els 2.000 euros que valia la cadira i van poder-la comprar. Vale? El dia que l'àvia Nuri feia 80 anys, tots els nens de la classe d'en Joan, de la Marta i del Marc, que eren els primers de l'escola de la muntanya d'Aigua Freda, van anar fins a la residència empenyent la cadira de rodes. Vale? Cada nen portava a les mans un dibuix per cadascun dels avis i les àvies d'on vivien, que vivien a la residència. Vale? I diu, cada dibuix estava ple de petons, fets amb pintallavis de tots els nens. Això és una mica creepy, no? Diu, quina sorpresa, quan van arribar a la residència. Hi havia tot de càmeres de televisió esperant-los. TV3, la 1, la 2, 4, Telecinco, Esports 3, Antena 3 i fins i tot el Canal Plus. Però què anaven a fer amb la cadira? Espera't. L'àvia Nuri, com era de costum, estava amb el got de llimonada a les mans. Tots els nens fent un tren... A mi la llimonada m'encanta, tio. M'ajuda. Empenyent la cadira i cantaven moltes felicitats, moltes felicitats, et desitgem tots Nuri, moltes felicitats. Vale, van dir això. Però era el seu cumple o no? Sí, joder, 80 anys. Quan l'àvia va entendre que la cadira era per ella, es va quedar bocabadada i li va caure el got de llimonada pel terra. O sigui, tota la feina de la llimona... Se corrió del gusto, vamos. Que asqueroso. Quan l'àvia va... Això, tots els avis i els nens van fer un fort aplaudiment. I a partir d'aquell dia, la tieta Nuri aquesta, àvia Nuri, va poder sortir sola al jardí a prendre's la llimonada. O sigui, fer el mateix, però fora. O sigui, 2.000 euros perquè la dona es pogués prendre un got de llimona fora. Ho trobo bastant fort. No? Almenys es fotia els malucs. Però Esport 3 què hi feia allà? Espera't. La van tirar per un... Espera't, que després ho dic tot. Tots els avis i els nens... Joder, tio, si això ho he llegit. Vale. Els nens de primer de l'escola a la muntanya Aigua Freda es van fer famosos uns quants dies perquè van sortir a la televisió. Aigua Freda, Vallès Occidental. Sí. Per cert, sabeu que la Via Nuri, amb l'ajuda de 3 avis i cuidadores de la residència, van muntar una fàbrica de llimonada i tots es van fer molt rics? Què dius, tio? En sèrio? Sí. Si mai trobeu al supermercat llimonada... Era Fanta? Vols callar-te, que em queda poc. Vale, perdó. Spoiler. Esa senyora mayor era... Sí. Diu... Joder, tio. Si mai trobeu al supermercat la llimonada Àvia Nuri, ja sabeu d'on va sortir la idea. Una puta broma. Sí. No ho has vist en tu vida, això. Que no, joder. Em diuen per aquí que desitgi molt bona nit el nostre estimat Ferran Hermi. Està fent el germà del Xavi Hermi. El petit Hermi. El petit de Can Hermi. Lil Hermi. Ens està escoltant? Lil Hermi, aquest conte, dir una cosa, anava dedicat a tu. No, més. El programa, a partir del minut 22, anava dedicat a tu. Que bonic, tio. Bonito. Sí. Un aplaudiment o...? No, jo... No, vale. No, tio, és així, amb el silenci. No trenquem aquesta pau. D'acord. No. I ja està, m'ha enviat 2 cors negres. Això suposo que és com... Ens has escoltat! Bé. Grande. Sí, de patir.
Què dius, tio? Que estic limpio? Que me he hecho la prueba. Gaudí. El Gaudí se'l limpio. Sabeu qui més va morir de sida? Quan fa que te les vas fer, les proves? Steve Jobs. Freddie Mercury. Us ho prometo. Era de càncer, Que gilipolles. no, Steve Jobs va morir de sida. Què dices? Wikileaks. No li facis xistes amb això, amb Steve Jobs li toca... Wikileaks, fica't a No, Wikileaks, pallasso. Què va? Joder, pavo. Mira, és que l'estic buscant, Que Antena 3 ha tenido que morir de càncer. Així que és a Wikileaks. Hòstia! A Wikileaks... Steve Jobs de què murió? Del mes passat, és la notícia. Veus? A que sida. Ahí va. A que sida. Hòstia, pues Wikileaks no està en el seu millor moment, tampoc, Vaya! Steve Jobs estaba arrepentido de no haberse tratado a tiempo. Del sida. ¿Qué dios, tío? Joder, Pau, el Joan està fent cara que sí. Que sí, tío, que la notícia. A ver, fake news en todos los lados. Que no està a la sexta. Mira, Steve Jobs... Tu, però el plan de les... Pots acabar el puto conte o El plan què? del Si conte ha acabat, acabava tio, el que conte. deia això, que si mai veies la llimonada de l'àvia Nuri, que sabies que era... Però quan has vist tu llimonada de l'aigua Nuri, Tio, que que- l'estan timant, És loco. un Busquis al conte! súper, que la perquè busquis al súper. No volien pagar marques, o sigui, era Fanta... Fanta! I l'àvia Nu- Fanta! I l'àvia Nuri era l'Emma Watson. Mira, Tota aquesta història era això. notícia de Hardware Esfera. Wikileaks revela un informe médico que informa que Steve Jobs realmente habría muerto por el SIDA. Pues nada. La teva puta cara, ¿vale? Olé, no? Informació Que mira, que interessa aquí a tothom, tio. se filtra por parte de Wikileaks que Steve Jobs fue el Wikileaks és el cofundador de de- Apple y Julian fundador Assange. de Pixar Al había final, què muerto li han de fet, SIDA, aquest? no de cáncer. Deu estar pillant per tots cantos aquest Sí, home. sí, sí. Deu estar cagat, No està- però... Tu vas veure quan... protegido, Mira, Steve Jobs fue Ya, pero no diagnosticado con el VIH en 2004. Revela Wikileaks. Wikileaks me l'ha xupat, tio. Que, tío, que van sortir... Estava gordo, el cabron, Ja, Vull ja. dir, portava tancat en una casa. Home, comida equatoriana engorda, tio, tothom ho sap. Clar, Que no estem parlant del Julian Assange. Sí, no? El Julian Assange era el de Wikileaks. Oh, clar que hi ha més gent allà a Wikileaks. Bueno, ens posen la música d'acabar, entenem que Però ens hem tenim d'anar a 3 prendre minuts pel encara. cul. Podem continuar parlant de la mort de Steve Jobs del SIDA. Pots pujar la música més, però no em podran silenciar. Que tothom se l'enteri, joder! Puta! Julián Assange, el volem al programa! Bonitas y estudias francés. No el salís al micro, hijo de... Cantas, actúas y pintas. Mira, escribes poemas, todo lo haces bien. Tiu! ¡Estoy todo maricón! Has vivido artista, lo sé. Se te Bé, ara sí, despedim el programa. Vinga, va, li cedeixo la despedida del programa al Jerry, vamos. Vinga, Tu doncs, pots. moltes gràcies per estar avui en el 5è programa de la Navareta. Era una broma que no esperaven que durés més de 2 dies i encara no ens ha vingut a fer fora la policia Esperem ni que la arribem Guàrdia al Civil desè, i ens esperem han arribar pagat al per desè. carrer. Som-hi! Ens reconeixen a la nostra productora, la van reconèixer al SEC. Si ens estàs escoltant, posa't en contacte amb nosaltres. Però com un sec reconeix algú, tio? Bueno, gràcies a tota la persona que hi ha hagut avui aquí, a la Paula, a la Peixera, a l'Eric... Eric, tio? L'Eric està aquí, no? Ole! El Gerard allà també, que està també tocant tecles, el Marc que ha sortit fora perquè té ganes de fumar, a l'Eric, l'home del temps, el John que sempre fuma porros, el Marçal que sa mare no sap què fuma, a mi mateix i el Pau Sabio que ens ha portat una pizza freda. Som-hi! Moltes Bona nit, gràcies a tots, ens veiem la navarateros! setmana que ve i, per cert, et tallaré el cabell. I jo. res més, xavals, Us recordar... estimem! No puc esperar per Gràcies, veure que- Mariona, ets la millor! Recordem, sisplau, que la mort de Steve Jobs va ser de sida, vale? Un Bona petó nit! i ens esperem a tots fins la setmana que ve. Adéu! Gràcies, navarateros! Un escalf i una abraçada als familiars de Steve Jobs. I un besito. Una foto borrosa, una flor sin olor.